neu. La neu cap al camí, la neu cap al camí, la calor ja la fondrà, la calor ja la fondrà. Oi la que fa? Els sectors encén el foc, els sectors encén el foc, i no anem a poc, i no anem a poc. Passa que em moc. Que no saps que aquesta nit, que no saps que aquesta nit ha nascut Déu infinit, ha nascut Déu infinit. Qui t'ho ha dit? Doncs un àngel que volant, doncs un àngel que volant, pel món ens ho va anunciant, pel món ens ho va anunciant. No serà tant. Tu les teies portaràs, tu les teies portaràs, i el camí il·luminaràs, i el camí il·luminaràs. No ho faré pas. En Miquel, el teu cosí, en Miquel, el teu cosí, portarà un porró de vi, portarà un porró de vi. Hi haurà per mi? La samarra portaràs, la samarra portaràs, i de neu les l'ompliràs, i de neu les l'ompliràs. Jo no vull pas. Mai no acabes les raons, mai no acabes les raons, els talons de torrons, els talons de torrons. No són pas bons. Cantaràs una cançó. Té mal de queixal, té mal de queixal. Queixal? Aquí, i una mica aquí. Hosti, això és mal de queixal. I que no pots obrir la boca. Que tens... Que fai... Queixal, què? Però que... Per què li havia de caure una clatellada? Com que ell m'ha robat l'esmorzar. Ell m'ha robat l'esmorzar. Per cert, ara qui té que sortir? Els pastors. Els pastors. Malgratem, sí, malgratem que el Jesús és nat, el Déu infant. Anem a la cita, que la Conxita dirà que prou, que ja en té prou, i ens deixarà sense cap subvenció. Som els pastorets! Pastorets del grup Germanó, som els pastorets! Doncs mira, i penso com si jo hagués estat una nit fosca i tormentosa. Una nit que semblava que no s'hagués d'acabar mai. Mai s'acabarà, mai. I de sobte hagués aparegut la llum, el dia i l'alegria. Ai, que l'alegria, I com si la llum, el dia i l'alegria fossis tu. Ai, que fessis tu, Quin molt d'anar de sentir-te. Una xanqueta. No, mare, però jo ves, S'atreven i reposa la seva nostra obra. Que hi hagi sempre memòria de nostre poder infernal. I ja que el cel ens volgué aixafar el cap, que és son anhel, declarem la guerra al cel, ara, sempre i cada dia! Ara tampoc no ho heu sentit? Sí, ara sí, també volia dir que trucaven. També m'ho ha semblat. Tia, Perdó, pare! Martinet, fill meu! aixeca, fill meu, i siguis benvingut a casa del teu pare. Em perdoneu, pare? Lúcia, no sembla pas que allà del pare he trobat la teva sola. Va, Lúcia, noia, deixa't una mica pels altres també. Àvia! Martinet, que ja he endevinat que vindries, que ara no són llàgrimes de tristesa, sinó d'alegria.
Però aixeca aquest cap, home! És que tinc vergonya. Oh, fill meu, vergonya de què? Pastorets a la muntanya que viviu en l'endrecel, desperteu, veniu de pressa, que ja és gran el rei del cel. Desperteu, veniu de pressa, que ja és gran el rei del cel. El pot migdia, cartografia, toca el lluquet, repita el timbal, rapatatlam, rapatatlam, que són festes d'alegria, Pasqües Santes de Nadal. Que són festes d'alegria, Pasqües Santes de Nadal. Doncs, pastorets, escolteu, i de l'ambient gilleu les vostres ànimes pures, que en eixa nit memorable ha nascut el diví infant, i essent ell el rei més gran, som bressol inestable. La naixença celebrem, des de Josep benvingut, i amb nostre cor commogut l'adorarem a Betlem. Per la nostra redempció ha nascut a l'establia, glòria a l'infant de Maria, que ens porta a la salvació. Preparat per si venien els rabadans? Doncs me'l doneu a mi. I si venen els pobres rabadans? Doneu una col. Teniu. El ganivet! Bé, l'agafeu o no? Que no estic per ximpleries. Sí, dona, que sí. Què és això? Sembla una col. No pot ser! Sí, que és una col. A què és una col? Sí! Ja podeu creure que és una col? Ja es trobi. A la vostra panxa. A la meva! No, a la meva. Dic que no l'he tastat. Es veu que me l'he menjat jo des d'aquí estant. Que jo no me l'he menjat! Prou! Ja no us dono res més de menjar. Ben segur que un sopar com aquest no l'havíeu fet mai. No he tastat res. Prou! Ara ja podeu anar a dormir al paller. L'hora de la venjança és arribada. Llamp d'infern. Amb molts llamps i flamarades vaig corrents a Natzaret. Vull veure feta flames la cabana de Josep, amb ell i amb la verge dintre, consumint-se entre gemecs, i espantar després les cendres perquè se'ls emporti el vent. Que respon! Qui sou? Qui som? Som els veïnets del grup germano. D'on és això? Com és Malgrat? Doncs veurà, vostè sap el Maresme? Sí. Doncs bé, és un poble així, petitó. No tant. No tant, Sí. més o menys, sí. Doncs hi ha moltes rotondes. Moltíssim. Moltíssim, moltes. Com entres amb Malgrat a cotxe, no surts, eh? És impossible. Què has de dir? És un